ciutadans de Catalunya, l'estiu s'ha acabat. Que no s'acabi, que no s'acabi l'estiu, l'estiu. Amigues, amics, taulaplanistes, doncs que no s'acabi l'estiu. Sembla que encara no es vol acabar, estava plovent aquest matí i dic, això ja està. Els nens estan a l'escola, comença a ploure, doncs ens posarem ja la jaqueta d'hivern. Però el que anàvem, tenim aquí la superagenda de la taula plana on apuntarem, on hem apuntat les cosetes del mes per fer el resum de partides del mes d'agost. Aquest vídeo jo diria que se'ns farà una miqueta més llarg que el del mes passat, perquè hem jugat alguna que altra partideta més. Si voleu que el vídeo sigui més curt, doneu-li el like. I si voleu que el vídeo sigui més llarg, subscriviu-vos. I si voleu que sigui ni massa llarg ni massa curt, doncs subscriviu-vos i doneu-li el like. Doncs vinga, començarem. Sense més dilatació, començarem amb els jocs que hem jugat i farem la llista de tots els jocs que hem jugat perquè hem fet 35 partidetes a 26 jocs diferents. Això és una pujadeta, tampoc no és que sigui massa gran, però una mica més que el juliol. El juliol ja ho vau veure, doncs el resum. Aquest mes hem jugat el Trio, l'Azul, Pistes Creuades, Dixit, el Fake Artist, Final Girl, Happy Salmon, Pelusa Revolution, Patchwork, Rhino Hero Super Battle, el Saboteur, Secret Hitler, Skull King, Time's Up, Hansa Teutònica, el Spirit Island, Gloomhaven, Fauces de León, Flip 7, el Marvel United, el Far Away, el Castells de Borgonya, el Throw Burrito, el Hanami Koji, el Magic Maze, el Survive the Island i el Peix Alcova. Un total de 26 jocs, 35 partidetes. Això vol dir que un parell de partidetes, 3, amb algun aquest mes hem jugat més partides, ara ho veureu, perquè doncs procedirem al que seria el top dels més jugats. Els més jugats, que no vol dir que siguin els millors, però això potser pel mes que ve, doncs potser ho canviem i deixem els més jugats i ens fiquem amb el top dels millors, però de moment farem això, no? Llavors, amb el número 5 de partides jugades, doncs tenim el Spirit Island, aquest joc on som esperits que intentarem defensar la Terra, la nostra Terra, que és una illa de colonitzadors, uns colonitzadors, uns colons que venen a extreure tots els recursos i a destrossar el nostre hàbitat, la nostra fabulosa illa. Llavors hem de defensar aquesta illa. Vaig jugar una partida en solitari, vaig caure derrotat, i jo em pensava que això no és tan fàcil, no és tan difícil com deien, perquè la primera partida l'havia guanyat, vaig fer una altra i caput. Però aquest cop el vaig portar al Club Diògenes i allí el vam jugar a 4. Hi havia el Víctor i jo. El Víctor sabia jugar i després hi havia dos, l'Ernest i l'Igor, que no sabien jugar i com que el joc és una mica duret, ells havien jugat a la tarda, crec que els va costar una miqueta, però al final el tema és que com que és cooperatiu, doncs ens anem ajudant els uns als altres i vam superar el nivell, vam aconseguir sobreviure a la illa, vam guanyar, vam derrotar el joc i som els millors. Al número 4 tenim el Gloomhaven, el Jaws of Lion. Vam jugar aquest cop, hem fet dues partidetes
on després us explico. Val? Amb el número 3 tenim el Flip 7. El Flip 7 és aquest joc que teniu tutorial. Per aquí o per aquí? Per aquí, jo crec que és per aquí. Teniu el tutorial, és aquest joc doncs, que treus una carta i després et van donant el que reparteix cartes, doncs tu li dius si vols carta o et plantes. I llavors és un joc senzill, un joc doncs, estil casino, però és un joc de de forçar la sort. Llavors aquests jocs de forçar la sort funcionen molt bé amb gent doncs que no tenen ganes de pensar massa o gent que no volen jocs complicats, complexes. Llavors aquest joc entra molt bé i s'ha colat doncs, el número 3. El número 2 de partides jugades tenim el Marvel United, que és aquest joc de miniatures que vau veure que estava pintant, bueno, estic perquè encara no hem acabat, estic pintant les miniatures amb els rotuladors aquests acrílics. Primer vaig fer la capa de la imprimació, que quasi moro intoxicat, perquè entre el vent que bufava i el no sé què, i la figureta que queia. Però bé, si voleu veure el vídeo, doncs per aquí també el trobareu. Doncs és el vídeo aquest del joc del Marvel United. Llavors vam provar-lo amb la Berta i el Roc. A la Berta no li va agradar i el Roc va dir, pues a mi sí que m'agrada. Llavors, quan tens dos fills i els dos fills doncs, tenen gustos ja diferents, doncs hi ha vegades que toques una tecla i amb un no funciona i a l'altre sí. A un li agrada la truita amb ceba, a l'altre sense ceba. A un li agrada amb formatge i l'altre sense formatge. Així anem. Per gustos els colors, no? Llavors, el que deia que el petit, que té 8 anys, doncs aquest sí que li va agradar el joc i el vam repetir, doncs hem fet 3 o 4 partidetes, doncs encara no estem encara jugant amb el rival, el crani vermell, que és el més senzill, encara no hem anat cremant els altres dos enemics. Vam jugar amb la Mary també, una partida de 3, i vam jugar el Roc i jo. Llavors, un joc doncs, recomanable, un joc que crec que ficava a segons quin lloc posa 14 anys, a segons quin lloc posa 10 anys. El Roc té 8 anys i no és gens complicat, és un joc que al final tu jugues una carta i fas l'acció de moure't, pagar o rescatar o fer accions heroiques i així fins a intentar derrotar l'enemic. I les miniatures són xules i pintades, ja no te digo, Imagina't si sapiguéssim pintar bé, si sabéssim pintar bé aquí en pinzell, això seria Hollywood. I ja per acabar la xapa teníem el número 1 de partides jugades. Aquest mes ha estat el Faraway. Faraway, joc de cartetes, aquestes cartetes així petites d'exploració. Hem d'explorar doncs, un territori o no sé què. Al final hem d'anar d'un mercat, tu vas agafant una carteta i jugues una carta. I llavors, segons la carta que juguis, donen unes condicions, demanen uns patrons per puntuar les cartes. I la gràcia és que jugarem 8 torns, anem col·locant les 8 cartetes, llavors després les tapem i començarem per l'última. L'última que hem jugat serà la que destapem. I només puntuem les que estan a la vista. Llavors, què vol dir? Que les que has jugat al començament, aquestes no es veuen i no puntuen. Doncs això és la dificultat, el clic aquest diferent que té aquest joc del Faraway, que has de pensar que puntuaràs de darrere cap endavant o d'endavant cap endarrere. És igual. Total, que li vaig explicar a ma germana li va agradar i hem fet unes quantes partidetes durant diversos dies i les hem jugat partides a 2. Crec que una la va jugar amb la Mary també, a la Mary tampoc no li acaba d'agradar massa. Era un joc que el teníem, que l'havia comprat perquè deien que tothom que estava molt bé i no havia acabat de trobar encara algú que li agradés. I doncs, sembla que a ma germana li agrada, doncs tenim un jugador per fer
unes partides a 2 jugadors que són molt rapidetes, perquè al final són carta, són 8 torns, 8 seleccions de carta i després puntuar. Fins aquí el top 5, quan portem aquí? 10 minuts. Llavors, ara anirem a fer aquí unes petites classificacions. Doncs farem, a veure, la partida més romàntica. La partida... Més això? Sí? Més? Sí? Sí. La partida més romàntica. La partida més romàntica d'aquest mes ha estat el Castells de Borgonya. Per què? Doncs mira, perquè l'hem jugat amb la Mary i jo. És una partida que no esperàvem. Jo, durant el viatge que vam anar a Itàlia i França, doncs al tornar vam anar a un súper. Vam comprar un vi, agafem un vi d'aquest de Borgonya i juguem al Castells de Borgonya i amb el vi. Farem una vetllada romàntica, diríem romàntica segons s'entengui el romanticisme, i vam comprar el vi i esperant, doncs, jugar la partida. Què va passar? Que la Mary el vi ja se'l va veure, però així, sense demanar-li, va dir, si vols juguem al Castells de Borgonya. Llavors, parem màquines. Quan et diuen, vols jugar al Castells de Borgonya, ja està, és igual. Si tinc mal de cap, un espidifent i a córrer. Llavors vam jugar, va guanyar la Mary, diríem que per amor em vaig deixar guanyar, i ja està. Aquesta seria la partida, doncs, entranyable, una partida ajustada. Mary, haurem d'intentar fer la revenja al Castells de Borgonya perquè això no pot quedar així. El joc més lleuger, doncs tindríem el Throw Burrito. En aquest cas tenim la versió Extreme, que és una versió amb uns burritos grans, inflables, que és com si diguéssim de piscina, com que els has de bufar perquè és en màquina perquè si no et mareges. I el joc és un joc lleuger. Se'l va comprar la Berta perquè va voler comprar-se'l, estava una oferteta de 5 euros, 5 eurets, i el joc és un joc d'aquests que pràcticament jugues de peu, doncs vas descartant cartes i agafant cartes, i tothom va agafant i descartant, fins que té 3 cartes iguals del que sigui, no? Si és pots anar col·leccionant punts, o també hi ha vegades que et surt baralla de burritos, o duelo de burritos, o una batalla. Llavors, això vol dir que els implicats, en el cas de jugar jo aquesta de la baralla de burritos, doncs el de la meva dreta i el de la meva esquerra han d'anar a agafar el burrito i tirar-se'l un contra l'altre, però com si juguessin a matar. No sé si heu jugat a matar quan éreu petits, allò de matar per camps, allò que deien també, com ho deien, això hi havia una sèrie que es deia Bola de Dan, un balón prisionero o alguna cosa així, però bueno, jo jugava a matar. És fotre-li la bola, en aquest cas el burrito, intentar tocar-lo i que caigui a terra, llavors això ja elimines, guanyes la batalla i ximpum. En canvi, si em tiren el burrito i jo l'agafo, doncs el que perd és l'altre, no? Llavors, aquí està l'estratègia d'intentar esquivar i llançar el burrito. Un joc molt party, un joc que no arribarà al top 100 de la BGG, però que ens va donar un moment divertit i que a sobre a la Berta li va costar 5 euros, se'l va comprar ella, i dic jo, aquest no compta, aquest el té ella i no el tinc jo. Un joc que diríem ara, en una altra secció, seria encantat de retrobar-nos. Encantat de retrobar-nos perquè ens agrada, és un joc que feia temps que no jugàvem i que el vam tornar a treure. I aquest joc, doncs, seria el Hanami Koji, joc per 2, on intentarem, doncs, atraure el favor de les geishas. Tenim aquí una sèrie de geishas, crec que eren 7, i llavors utilitzant unes fitxetes que serien les fitxetes d'una
la guardo i serà per mi, una la descarto, o te n'ensenyo 3 i tu en tries una i les altres 2 me les quedo jo, o una que són 2 parelles de cartes meves, no? Doncs de dir, aquestes o aquestes, no? Llavors, aquí està l'estratègia aquesta d'intentar ficar el caramelet perquè agafin una o l'altra, o l'estratègia, doncs, per intentar guanyar la majoria, i qui tingui 4 d'aquestes gueixes, 4 de 7 o una sèrie de punts, doncs guanyaria el favor aquest de les gueixes, no? Això es juga, si no s'arriba a la primera ronda, doncs segona i tercera, és fins a 7 rondes, fins a 3 rondes, perdó, i és un joc que a la Berta li agradava, no jugàvem perquè havia perdut una carta, allò que dius, l'he perdut, l'he deixat en algun lloc, no la trobava, i bueno, tornant a remirar-lo, doncs vaig veure que la carta estava enganxada. Hi havia 2 cartes enganxades, llavors això vol dir que al Hanami Koji doncs, estem encantats de retrobar-nos. Què més tenim? Traiem de l'antiludoteca, és a dir, li traiem la pols, un joc que fa molt que no el toquem o que no l'havíem tocat mai. En aquest cas, doncs, aquest mes traiem de l'antiludoteca el Magic Maze. És un joc que ens va tocar, vam guanyar el premi aquest del concurs de tutorial del tot joc i podria dir que fa més d'un any o any i mig que no havíem jugat, que l'havíem provat. I dic, el provem amb la canalla, que vam jugar la Mary i els 2 nens, nen i nena, o sigui els 4, no? Llavors, és un joc divertit, un joc un pèl estressant si us estressa el tema aquest del rellotge, contrarrellotge, perquè no pots parlar i el rellotge, llavors tu només tens una acció, tu només els mous cap allí, l'altre els mou cap endavant, l'altre els mou cap a l'esquerra, un pot activar portals o pujar ascensors, llavors hem d'intentar agafar dintre d'un supermercat, som superherois que intentem robar el nostre material i escapar. És un joc que el podem tornar a treure perquè a més té una espècie de campanya on va augmentant la dificultat. És un joc recomanable com a party, crec que va guanyar l'Spiel des Jahres aquest del 2018, 2019, per ahí. Magic Maze. I ja està. Primera partida. Un joc que destaquem com que vam fer la primera partida, no l'havíem jugat mai, no és un joc nou, no és un joc que sigui super novetat, però jo vaig estrenar-lo, jo vaig jugar-lo per primer cop al club, vam jugar al Survive the Island, aquest joc de... no ho puc dir com ho puc dir, de xinxar, no, de fer la guitza, intentant, doncs, les nostres figuretes, estem en una illa d'aquestes i la illa es va enfonsant i hem d'intentar que les nostres figuretes agafin les barques i arribin a terra ferma per escapar i puntuar. Cada figureta per sota té un nombre i com més nombre sigui, doncs més valor tindrà i més punts. Llavors hem d'intentar escapar. El problema és que has d'intentar escapar i amb molta probabilitat xinxaràs a l'altre movent certes bèsties marines, com una espècie de Godzillas, els taurons, un brac que es menja les barques. O sigui, intentaràs que les bèsties i els teus companys morin i tu ser el que més salva les teves figuretes. Llavors, és un joc divertit, és un joc que potser el podria agafar d'aquest de préstec per un dia d'intentar provar-lo amb la canalla o amb la família, amb l'asterisc de que podria ser que hi hagués plors. Podria ser que hi hagués plors perquè és un joc que quan et xinxen, no fa massa gràcia. Què més? La sorpresa del mes. La sorpresa del mes ha estat el Peix al Cova, aquest joc de Fudge Games,
Flash Games, és la Maria Garí, una taula planista de Socarrel, amb el seu marit han fet aquest joc, un joc que va guanyar, bueno, va quedar finalista, crec, als prototips del DAO de l'any passat, un joc molt simpàtic, molt divertit, un joc que m'ha sorprès i la mecànica doncs, és senzilla d'explicar perquè al final totes les cartes també van al mig de la taula, una mica estil pelusses, aquests jocs, quan fiques les cartes al mig de la taula i ja has d'anar traient cartetes allí, doncs això ja és un plus perquè això fa que l'explicació es redueixi, perquè pots anar explicant, al jugar tots alhora, doncs pots anar explicant sobre la marxa com se juga. Doncs cartes del fons marí, de diferents alçades, doncs hi ha crancs, hi ha gambetes, hi ha peixos, hi ha calamars, això seran punts, hi ha tresors i hi ha peixos podrits, que són punts negatius. I llavors, al final és un joc d'aquests també de forçar la sort, on anirem agafant una carteta, o si decidim fer peix al cova, doncs les cartes que tinguem al davant ens les guardem, fem el peix al cova de tota la vida, del Jordi Pujol, i si no, doncs anem a pescar. Cada jornada, doncs, algú decidirà si vol anar a pescar o fer el peix al cova. La gràcia també, part de la gràcia, o la majoria de la gràcia, és que cada jornada, hi ha unes cartes de jornada, es llegirà i són esdeveniments que van passant. Llavors aquests esdeveniments te dirà, roba-li una carta del costat de la dreta, passa-li una carta de no sé què, descarta't una de les teves que has guanyat, diferents esdeveniments que et poden anar xinxant també una mica i llavors que et fan pensar a veure què és millor, si anar a pescar i jugar-te-la després amb l'esdeveniment o fer el peix al cova i anar guardant puntets, tot i que fer el peix al cova tampoc et garanteix que et surti un esdeveniment, la foqueta que se't menja diversos els peixos o alguna cosa. Llavors, un joc que comença a estar a botigues, em va dir la Maria que comença a estar a les botigues, van fer una tirada curta, perquè és el que té autoeditar-se, van fer una tirada curta, principalment per allí pel sector del Vallès, crec que hi ha llibreries o quioscos o estancs que potser el trobeu, i si no, més endavant és possible que el trobeu. Si, mira el que et dic, ara m'atreviria, em llançaré a la piscina. Si voleu que faci un sorteig amb el peix al cova, deixeu un comentari aquí dient volem sorteig del peix al cova i llavors a veure què passa, a veure si aconseguim estovar el cor de la Maria i fem un sorteig del joc que realment ens ha sorprès, ja que som mig del Serrallo, Tarragona, el Serrallo, barri mariner. Mon pare treballava allí a la subhasta del peix també, llavors la sal de l'aigua marina ens corre per les venes. I ja està, no? Sí, ens queda ja, per acabar, aquest vídeo és més llarg, ja ho he dit, ens queda la partida més èpica, la partida més èpica, la partidassa del mes, aquesta vegada ha sigut del Gloomhaven Jaws of Lion, el Gloomhaven Fauces del León. Ja us he dit que en parlaria més tard, doncs ara és més tard. Passi la moto. Doncs vinga, el Gloomhaven, no? Estàvem amb el meu cunyat, l'Ernest i jo, el meu cunyat, l'Ernest, que és el mateix, i jo, estem jugant la partida a 2, la campanya, portem unes 20 partides, però perquè hem caigut derrotats amb alguna partida que altra, no? I ara estàvem en un punt que ja ens estem acostant. Que passi la moto. Oh! Les motos. Aquest li fotria una multa, jo. Llavors, ens anem acostant al final de la campanya i teníem
una pantalla, un capítol que doncs se'ns havia enquestat una mica perquè l'havíem jugat un parell de vegades, havien caigut derrotats, llavors ja amb les vacances ell va marxar a Tailàndia, jo vaig marxar a Itàlia, després al tornar vam tornar-ho a provar, vam tornar a palmar, vam palmar 4 vegades, no? I llavors vam dir, què fem? Tirem endavant o intentem ja per últim cop doncs, acabar, intentar vèncer el capítol i seguir endavant, però perquè som una mica caparruts, ostres. I què va passar? Doncs vam començar la partideta i era la 5a vegada que fèiem el capítol aquest, capítol 16 crec, i començàvem molt bé, té 3 fases el capítol, començàvem molt bé, anem bé, després el segon, que es comença la cosa, es comença a complicar, es comença a tòrcer, i cada vegada doncs, ens quedaven menys cartes, les cartes són la vida, quan tu tens 2 cartes, les jugues, quan ja no tens més cartes que agafar per jugar, doncs has de remenar i en perds una, doncs cada vegada, cada ronda vas perdent una carta, hi ha cartes que són bones que quan les jugues ja directament la cremes i ja no la pots tornar a recuperar, i això vol dir que estàvem ja molt justets de forces, vam arribar a la tercera fase, que era l'última, i la tercera fase era complicada, Per què? Teníem allí uns bitxos que eren unes rates que havies de matar la rata, quan la mataves explotava i feia 2 de ferida al que estigués al costat. Val, si fa 2 de ferida al del costat i el del costat és dolent, doncs això és bo. Però què passa si el mataves? Si el mataves, doncs apareixeria un altre bitxo amb més vida i més xungo, no? Llavors havíem d'anar amb precisió quirúrgica i amb comptagotes, calculant bé, li faig 2 aquí, 2 allà, intento no rebre i així ho vam fer. Vam anar a poc a poc, fins que al final quedaven 2 enemics, quedàvem nosaltres amb 2 cartes, crec que eren 2 cartes, 3 màxim a la mà, és a dir, que ens quedava un torn i dèiem, ja està, ja hem perdut, ja tornem a palmar per 5a vegada consecutiva i això ja era la debacle, no? Però som tossuts i vam dir, espera't, mirem a veure, analitzem la situació, vam estar amb aquella ronda, vam estar allí 10 minuts, perquè si fas això i gastes aquesta carta, primer et mous i piques, llavors a aquest li fas 2 de ferida, però igual. Bé, al final, a l'últim torn de l'última carta que van jugar, doncs, amb un moviment, jo vaig debilitar els enemics i ell va acabar de rematar, o al revés, no recordo ara, però va ser a l'últim segon. Gol d'Iniesta a l'últim segon al camp del Chelsea. Era com una semifinal d'aquestes de Champions, els més antics, els més vells m'entendran el que dic, i ja està. Al final vam suar sang, però ho vam aconseguir. Va ser la partida més èpica que hem viscut en dècades. I ja està. I llavors al final l'hem superat, però ja et dic, l'hem superat quan ja estava tot perdut, analitzant a veure, i si fem això primer i després aquesta, i si jugo aquesta o aquesta, no teníem cartes i ens la vam jugar, al final ens va sortir bé, perquè et pot sortir, quan tu treus un modificador, et pot sortir una carta que t'espatlli la jugada, que t'espatlli l'atac i ja l'has cagat, i ho hem superat. Val? Ens queda la pantalla final, vam passar les semifinals, ara ens queda la final, però també vam desbloquejar un o dos capítols d'aquestes missions secundàries. Llavors, abans que se'ns acabi el joc, pròpiament dit, per la pantalla final, doncs potser anirem a intentar fer les secundàries per degustar ja al final que s'acaba, dolça besada, degusta que s'acaba, i ja està. Val? Això ha sigut el resum de partides del mes d'agost, un mes d'agost
on, doncs, ja heu vist, partides moltes familiars, partides moltes amb la canalla, alguna que altra d'aquestes més duretes, però, com sempre, doncs, divertint-nos i aprenent, val? Ja està. Si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos i doneu-li al like i recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana. Adéu!